Tal dia com avui, fa 105 anys, va néixer el Museu Arqueològic Diocesà, avui conegut com a Museu d'Art Sacre de Mallorca. Va ser el bisbe Pere Joan Campins qui va promoure aquest museu a partir ja de principis del segle XX, però, malauradament, el bisbe Campins va morir tal dia com avui també, dia 23 de febrer, però de l'any 1915. En el moment de la seva mort va ser mossèn Antoni Maria Alcover, canonge de la Seu, qui va agafar les regnes d'aquest projecte i va continuar amb el llegat del bisbe Pere Joan Campins. I, just un any després de la mort del bisbe, s'inaugurà aquest museu un 23 de febrer de l'any 1916. El Museu d'Art Sacre de Mallorca és un dels museus més antics de Mallorca. La col·lecció del fons antic d'aquest museu es va nodrir principalment d'altres fonts, com la de la Societat Arqueològica Lul·liana, gràcies a una donació que van realitzar per a la seva inauguració. També és important un altre fons que també va ser donat a principis del segle XX, abans de la seva inauguració, i és el dels comtes de Seguer. Aquests comtes, que eren francesos, varen viure ja en els seus darrers anys aquí a Mallorca i, una vegada mort el comte de Seguer, la seva dona, la comtessa, va decidir donar la seva col·lecció al bisbe Campins. Aquesta col·lecció està formada per peces que en aquest cas no serien purament d'art sacre, sinó que són peces de diversa tipologia, també de diversa procedència i peces molt curioses fruit de l'afany col·leccionista d'aquests dos personatges que viatjaren arreu del món i que anàvem col·leccionant obres ben particulars i ben curioses. El museu conté en el seu fons peces singulars, com un fragment d'una mètope de l'Acròpoli d'Atenes, del segle V abans de Crist. Una altra de les peces curioses és un retrat del rei Lluís XIV, el famós Rei Sol, atribuït a Jacint Rigó de principis del segle XVII. Després de la fundació del museu, com dèiem, l'any 1916, aquest museu va viure en els seus anys més immediats una època d'esplendor, en la qual s'organitzaven conferències, activitats culturals, que congregaven a un públic molt nombrós i en el qual se tractaven temes d'actualitat per aquell moment, com per exemple les avantguardes, la conservació del patrimoni, temes també d'arqueologia com a senya d'identitat i, per tant, eren temes molt d'actualitat i que se conversaven en aquell moment. No obstant això, a partir dels anys 30, la col·laboració entre el bisbat i la Societat Arqueològica Lul·liana es romp, provocant el desmembrament de la col·lecció. Després de la Guerra Civil, el museu també se veu en un moment bastant pessimista perquè s'ha de tancar, se tanquen les portes, ja als anys 50 torna a obrir el museu i sobretot ja és a partir dels anys 70 quan s'intenta que el museu torni a tenir força i presència, ja que fou en aquells moments quan se dissenya un nou projecte museístic titulat com a Museu de l'Església de Mallorca i en aquells moments se considera que el Museu d'Art Sacre, en aquells moments Museu Diocesà, ha de convertir-se, ha d'esdevenir en el museu mare de tota una xarxa de museus eclesiàstics. Tot i que és un projecte bastant pioner, finalment aquest projecte no arriba a funcionar i 2 anys després torna a tancar. I continuant amb aquest viatge en el temps sobre la història d'aquest museu, arribarien ja a finals del segle XX i principis del XXI, que és quan ja se fan les importants reformes, sobretot la reforma que va des de l'any 98 fins a l'any 2007, que és una reforma que dura molt d'anys i que realment el que suposa és una gran ampliació en quant a superfície d'aquest museu. I ja després tornem a tenir un altre bot en els temps perquè a partir de l'any 2013 la gestió d'aquest museu és cedida de forma temporal a la Catedral de Mallorca i a partir d'aquell moment també se comencen a fer una sèrie d'exposicions temporals per dinamitzar el museu i sobretot després ja l'any 2019 fins al 2020 és quan se fa la darrera reforma o remodelació que ja suposa la creació
del Museu d'Art Sacre de Mallorca, amb un nou discurs museístic organitzat en 4 espais temàtics per explicar els pilars del cristianisme, i precisament en aquell moment també és quan se dissenya aquesta exposició temporal en la qual precisament s'explica aquesta història del Museu d'Art Sacre de Mallorca, perquè consideram que és una història de qualque manera desconeguda pel públic general i, per tant, en aquestes 4 sales el que se fa és un viatge en el temps per descobrir totes aquestes etapes de la seva història i, de qualque manera, també retre un homenatge a la història per la qual ha passat aquest museu fins en els nostres dies. 105 anys d'història on conèixer i descobrir joies del nostre patrimoni eclesiàstic, un recorregut per les nostres arrels.